Trífits, perquè en realitat una mica el punt de partida, el naixement de l'altra tribu, ja va ser una mica la idea de recuperar lectures d'adolescència meves. No? Jo, va haver un moment a l'editorial que vaig decidir que volia obrir alguna nova col·lecció. Primer vaig pensar en una col·lecció infantil, però la col·lecció infantil en aquest moment em queia una mica lluny, i en canvi tenia encara molt fresques les lectures de formació, diguem-ne, quan tenia 13-14 anys. I el que havien suposat per mi, el que havien significat, i com, en certa manera, i encara que soni molt dramàtic, és bastant veritat, m'havien salvat bastant la vida quan m'estava fent gran. El dia dels Trífits va ser una d'aquestes lectures. Jo no era una lectora gaire de gènere, de fet encara no ho soc, però en canvi el dia dels Trífits va ser una de les novel·les que m'impacta més quan tenia 13 anys. No sé gaire per què, perquè al rellegir-la ara, realment, i tota la trama, diguem-ne, no hi surten adolescents, no? I els conflictes que hi ha són més generals, diguem-ne, apocalipsis, que no pas conflictes pròpiament de l'edat, no? De l'adolescència, però realment la lectura m'impacta molt. Per tant, quan vam decidir tirar endavant la col·lecció, va ser un dels primers títols que vam marcar. A l'hora de rellegir-lo, vam veure que la traducció havia quedat una mica envellida, no per res, sinó perquè simplement la llengua va canviant i aquesta traducció era dels anys 70, i per tant, o abans, fins i tot diria dels anys 60. Per tant, vam decidir actualitzar-la, perquè com que era una bona traducció, no valia la pena fer-la de nou, sinó simplement la vam actualitzar. La traducció de Ramon Folch i Camarasa, li vam demanar autorització, ens va dir que sí, i vam fer-hi un parell de lectures, una jo i després una altra un corrector, que es diu Rodolfo Ortega, i vam estar pentinant una mica la novel·la, i la veritat és que crec que el resultat al final és un molt bon resultat, una llengua molt actual, com que la trama i la història també és una trama que no ha envellit gens. Crec que al final ha acabat un llibre que també pot agradar molt al públic adolescent d'ara. En principi, a l'altra tribu vam començar tenint un disseny, diguem-ne, unitari. Vam intentar buscar una imatge que fos molt reconeixible, que en certa manera estigués emparentada amb l'altra editorial, que és el segell, diguem-ne, segell mare, i alhora que tingués una vida pròpia, que tingués una certa modernitat també, que no tingués una imatge molt convencional o molt identificada amb coses escolars, que se sortís una mica de la cosa aquesta obligatòria, no? Que és el que ens feia més, el que ens tirava més enrere. Després, un cop vam anar avançant i vam anar contactant altres títols, hem vist que aquest disseny és molt bo per uns quants títols, però potser per d'altres queda una mica petit, i en alguns altres títols de la col·lecció hi hem buscat dissenys diferents. Per tant, al final, en el cas del dia dels Trífits, queda encaixat en aquest disseny inicial. Estem convençuts que la novel·la tindrà molt èxit i arribarà a molts lectors, tant juvenils com adults, perquè les novel·les de gènere, per exemple, que se solien posar a les col·leccions de juvenil, en realitat tenen un abast molt més gran. Com ja he dit, a mi és una novel·la que als 13 anys em va agradar molt. Rellegir-la ara m'ha agradat igual o més. I pel que fa a l'escena, jo crec que n'hi ha unes quantes escenes, perquè la novel·la va fent alts i baixos. Hi ha moments en què l'esperança és enorme, hi ha moments en què tot torna a ser terriblement depriment, però crec que com a escena, la primera escena del llibre és la més impactant, que és quan ell es treu el bandatge dels ulls i descobreix que està en un món apocalíptic i no sap què ha passat.
i aquest principi em sembla puríssim. Aquest principi, la primera escena, com la primera frase, aquesta frase de quan et despertes un dimecres a les 8 del matí i els sorolls són com si fos un diumenge, és que passa alguna cosa greu. Sembla un inici fabulós.